Absolutament sí. La implantació del sistema de recollida d'alta eficiència porta a porta ajuda a assolir aquests objectius europeus de recollida selectiva i contribueix en la mitigació del canvi climàtic. Primerament perquè t'ajuda a ser conscient dels residus que generes i, per tant, permet contribuir també en prevenir el residu que fas. Si tu ets més conscient d'aquest residu, fa que no en generis tant i després que facis una millor selecció per després poder fer un millor reciclatge d'aquest residu que finalment s'hagi generat. Els municipis que fan recollida selectiva porta a porta tenen uns índexs de recollida selectiva més elevats que els que no en fan. No només no n'hi ha prou amb la recollida selectiva porta a porta, sinó que el que és important és anar a l'origen. També és molt important el món de la producció i la distribució. Per això és important posar èmfasis en els productes que es posen al mercat i hem de seguir anant en la línia de posar al mercat productes a granel, que s'eliminin els sobres envasats, l'envasat superflu, que puguin haver-hi les compres amb envasos que no siguin d'un sol ús, etc. Per tant, la importància no és només en la recollida, sinó hem de posar èmfasis en la no generació del residu.